Quan m'endinso en les meves arrels, veig sempre present la natura, però d'ençà que me'n vaig allunyar, he deixat marxar part de la meva sensibilitat. La nostàlgia de tornar a tindre aquella mirada curiosa i de recuperar tot el que la natura m'aporta ha impulsat aquest projecte. Realitzo un exhaustiu procés d'investigació, on els referents que més hi han influenciat han sigut Jorge Weisensberg i Leonardo de Pisa. Després de generar un camp d'experimentació a través de diverses sortides individuals a la natura, amb la meva implicació personal, física i emocional, començo a crear un imaginari de retícules i patrons aplicats al disseny en forma de sistemes variables visuals. Agafem la successió numèrica de Fibonacci com a punt d'inici de la instal·lació que forma aquest projecte. Ens trobem una gran instal·lació on entrem a través de 5 peces de fusta, que inicien el joc sensorial. Aquestes 5 peces són les veus del projecte que contenen trucalats alguns dels patrons extrets. Unes peces que tenen olor, textura i pots veure-hi a través. La natura estimula tots els nostres sentits i la meva intenció és que aquest projecte també ho faci. Un cop dins, ens trobem amb Cosmos, la peça editorial, que conté tot l'univers documentat d'aquest projecte. Aquí hi trobem el primer sistema. Analitzant moltes flors carlina, totes tenien 34 espirals. Investigant, vaig donar amb el model de Vogel, on el conjunt d'espirals sempre és el número de la seqüència de Fibonacci. Per tant, decideixo que aquesta successió sigui el motor principal d'aquest sistema. Això implica que cap valor dins del projecte pot estar fora d'aquesta seqüència. Jugar amb les limitacions que això comporta. També hi trobem el segon sistema, que aplica de manera vectorial alguns patrons extrets de perspectives satellitàries, jugant amb la retícula que aquestes generen i com juga amb el text. A continuació, veiem Satèl·lit, una projecció del gràfic generatiu, vist des d'una perspectiva satellitària. Parlem del tercer sistema, que parteix de l'espiral de Fibonacci, on les proporcions segueixen la seva successió numèrica. Partint d'aquest espiral, genero una repetició circular, la qual em dona un resultat inspirat en l'espiral de Vogel. Experimentant amb el nombre de radi i el nombre d'espirals, aplicant sempre un número de la successió, obtenim aquests resultats. Després trobem les glaceres, que són les peces tipogràfiques basades en la continuació dels patrons extrets de les imatges satellitàries. D'aquesta manera, cada lletra queda integrada i dibuixada dins del patró pur, seguint la seva naturalesa, jugant amb el grau de legibilitat. Sempre estaràs mirant un patró que manté un diàleg visual i directe amb els caràcters. Aquestes glaceres acaben formant els relleus, que donen nom als pòsters impresos en cotó natural, on aplico l'últim sistema. Plasmo els letterings, però generant la continuació del patró utilitzat. A partir d'aquí comença el joc, experimentar amb les formes i com aquestes s'expandeixen per tot l'espai. En aquest cas, aplico la informació seguint una retícula base generada a partir del primer sistema, però sempre coincidint en els espais nets que genera el patró orgànic. Aquesta sèrie acaba generant un degradat tant visual com sensorial. Aquesta seria la constel·lació de peces que neix de tot aquest procés d'experimentació que han impulsat les meves arrels.